2007. Bé, bon vespre a tothom i moltes gràcies per ser presents avui aquí en aquesta convocatòria extraordinària del ple del Consell Comarcal del Solsonès. En primer lloc teníem com a punt de l'ordre del dia la presa de possessió del nou conseller comarcal, però com que encara no el tenim aquí, el deixem en stand-by, anem fent l'ordre del dia, quan el tinguem doncs ens tornarem a col·locar al primer punt de l'ordre del dia, si us sembla. Llavors, abans de començar, deixeu-me també dues puntualitzacions. Una és, si us plau, que cada vegada que feu alguna intervenció apreteu el micro, més que res perquè com que hi ha la premsa i també hi ha la televisió, quan s'agrava, si no es fa a través del micròfon no se sent res i llavors és bastant inútil la gravació. I la segona cosa és demanar als consellers que encara no han passat les ressenyes en el cap de premsa per tal de poder actualitzar la pàgina web, que ho facin amb la major brevetat possible, perquè ens falten un parell de consellers per actualitzar la web i això ens és necessari pel segell Infoparticipa perquè ens avaluen la web i si no la tenim actualitzada doncs ens resta i no ho voldríem. Doncs sense més preàmbuls passaríem directament al punt 2, que és l'aprovació del pressupost del Consell Comarcal del Solsonès i organismes autònoms, les seves bases d'execució del pressupost i plantilla orgànica per a l'exercici 2018. Si us sembla, el que faré és una explicació resumida, però d'alguna manera comentant les màximes diferències de l'exercici anterior del 2017. I després obrim el torn de propostes que vulgueu fer amb cadascun dels portaveus. D'acord? Doncs si obrim el que és la proposta de pressupost a aprovar i anem directament a la pàgina on tenim el gràfic en formatget, veurem que es proposa al Consell Comarcal, la proposta d'aprovació és d'un pressupost consolidat un pressupost del Consell Comarcal de 4.948.950 euros. I això ve donat en el capítol 1, que fa referència a les despeses de personal, on es proposa i ascendeix a un total de 2.145.550 euros, que com veieu és un petit increment del 6,43% respecte a l'exercici de l'any anterior. Aquest 6,43% ve donat per diferents qüestions. En primer lloc, penseu que hi tenim en compte i pressupostem el quart SAT, que fins ara no hi era. Després també hi tenim l'arquitecte, del qual vam aprovar-ne les bases en el ple que vam fer l'estiu, si mal no recordo. Després també hi tenim la part referent a l'absorció de personal de l'abocador, que en el moment de fer aquesta absorció ens quedaríem amb dos dels seus treballadors. També són aquí en les despeses de personal. I la part important ens ve donada per el contracte programa que tenim amb serveis socials, amb el Departament de Treball de la Generalitat, que ens l'han incrementat perquè evidentment ha incrementat la feina en aquest àmbit, sobretot amb el tema i la llei que es va aprovar sobre la pobresa energètica, que comporta molta més feina, i per tant aquest finançament ens donaria per cobrir el que és 2 administratius, un tècnic més i mig educador social més. I a banda d'això, en aquest 6,43% d'increment hi tenim previst pagar als treballadors el 25% de la paga extra, però en aquest cas referent a la de 2013, perquè penseu que la del 2012 ja la vam liquidar l'any passat. Això en quant al capítol 1. Referent al capítol 2, que és despeses en béns corrents, el pressupost puja fins a 1.736.690, també suposa un increment, en aquest cas però del 5,70%, i això ens ve donat per l'efecte que causen els menjadors escolars i la seva gestió. Fins ara, recordeu que la gestió dels menjadors escolars venia, però la teníem cedida a les AMPEs i per tant es feia una transferència i les AMPEs eren les que hi gestionaven directament. En aquest any això s'ha vist revertit, ara és directament el Consell Comarcal qui en fa la gestió i per tant aquests diners passen del que era el capítol 4, que era transferències corrents, al capítol 2, que és despeses en béns corrents. Per què? Doncs perquè evidentment la gestió és directament nostra. No és que hagi incrementat, sinó que és un efecte de canvi de capítol. Això, i tenim també una part pressupostada el que és la RLT, la relació de llocs de treball, que teníem, ja sabeu, el compromís no només amb els treballadors d'aquesta casa, sinó també amb la ciutadania de fer-la. I després també hi tenim pressupostat tot el tema referent a la protecció de dades que cal posar-se al dia en aquesta casa. Després, en el capítol 3, despeses financeres, aquí tenim una davallada
del 42,97%, que sembla important però no té cap més importància, és senzillament perquè les coses han anat així i tenim menys despeses financeres, però no té més rellevància que això. En el capítol 4, transferències corrents, en canvi sí que veiem aquest increment del 38,93%, que és i ve donat per allò que us he explicat abans, el tema efecte menjadors escolars. Han sortit d'aquí per anar a capítol 2, per tant tenim la baixa d'aquí i és on sabeu aquesta davallada, però no té res més. Després de capítol 6, inversions reals, tenim un increment important de 113,10%. Sí, endavant, Josep. Passem al capítol 6, doncs és un pressupost de 739.650 euros i fa referència a inversions. Deixeu-me que remarqui el fet que és una previsió, per tant, no vol dir que aquests diners s'executin tots, és a dir, en el moment en què arribin s'executaran, és una previsió. Aquests 739.650 són inversió en camins, 362.000 euros que ens venen de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat. Llavors tenim 25.150 que ens arriben de la Diputació de Lleida també per manteniment de camins. 50.000 euros per manteniment de camins però del Departament de Governació. 60.500 euros més també per manteniment de camins però en aquest cas referent a gestió forestal sostenible. En inversió en edificis, 1.500 euros. Inversió en el que és l'abocador, una xifra important o no, però de 80.000 euros, referent al revestiment amb làmina que s'ha de fer a l'abocador sempre que hi ha de pujar més deixalles. Després, en maquinària de l'abocador, 152.000 euros. En maquinària, en quant a contenidors, 1.500, en mobiliari 2.000 i en informàtica 5.000 euros. Això sumat fa 739.650. Remarco també el fet que de manera extraordinària, en quant a manteniment de camins, s'hi sumen diferents ajuts a diferents departaments que ja us els he explicat. Però penso important remarcar-ho perquè si ho sumem pugen a 497.650, fet extraordinari perquè durant molts anys no havíem tingut aquesta xifra. Tot i així és una previsió, és a dir, fins que no ens arribi el finançament no podrem executar res. Això en quant a inversions reals, capítol 6. En quant a capítol 7, transferències de capital, i tenim aquí el pressupost, uns 65.000 euros de previst. Això fa referència a la davallada, com podeu veure en l'exercici interior és important, però ve pel fet que ara no tenim PUOS. El Pla Únic ha desaparegut pràcticament, només hi ha PUOS manteniment, per tant tenim previstos aquests 60.000 euros de PUOS, més 5.000 euros més referents a l'oficina jove, que bé, en principi ha de tirar endavant a través d'un conveni entre Generalitat, Ajuntament de Solsona i Consell Comarcal. I en quant a capítol 9, amortització de préstecs, aquest també és un cas d'enhorabona, donat que hem amortitzat els préstecs que teníem, el préstec que teníem i ja aquí no hi comptabilitzem res, un 0%. Per tant, tot això ascendeix a 4.948.950 euros, que representa, respecte a l'exercici 2017, un pressupost d'un increment del 0,04%, que és pràcticament molt poca cosa, però això la veritat és que ve donat perquè el Consell ja sabeu que les línies són continuistes en tant que el finançament ens arriba per executar fets concrets i no tenim recursos propis, per tant no ens podem moure pràcticament gens respecte als exercicis anteriors. Si girem la pàgina i ens concentrem en el pressupost de despeses, aquí tenim tot el que us he comentat anteriorment. Concretament en l'apartat de personal hi ha tot el personal nou, en l'apartat de despeses hi tenim el de la RLT, la part dels menjadors i escolars i la part que deixem de gastar amb l'abocador, és a dir, abans teníem pressupostat molts més diners amb l'abocador perquè no hi havia aquesta gestió que absorbiríem de manera directa i ara li deixem de tenir. En la següent pàgina, que continua sent les despeses, ve remarcar poca cosa, tot el que ja us he comentat abans, tot el tema de les inversions, en quant a la làmina, la maquinària. Sí, explicar-vos que en el cas de les transferències corrents a grups polítics del Consell Comarcal, que ho trobem al capdavall de l'article 48 de transferències corrents, dir-vos que aquests 6.660 euros abans estaven en el capítol 2 i ara passen directament a ser una subvenció i com que cal justificar-la ha passat directament a ser capítol 4. Però és una diferència respecte a l'exercici anterior, per tant us la remarco. Després, si girem la pàgina i passem al pressupost d'ingressos, i trobem que en el cas de l'abocador hi tenim un ingrés previst inferior al que teníem l'any passat, i això és evidentment perquè preveiem
baixar les tones. Ja sabeu que l'any passat ho vam limitar i aquest any doncs, seguim amb aquesta política de rebaixar les tones al màxim perquè la gestió sigui molt més sostenible. Després tenim una diferència també important respecte a l'altre pressupost, que és l'apartat d'altres ingressos, article 39, altres multes i sancions. Aquests 1.750 euros venen donats pels expedients sancionadors que hem executat des d'aquí, a tots aquells abocaments incontrolats que s'han fet a vegades per la comarca i que alguns de vosaltres ens heu dit directament o ens heu comunicat. Doncs aquí és on hi trobem aquesta partida molt petita d'ingressos, però que hi era aquest any i l'any passat no. I en principi res més en quant a ingressos. Després teniu els pressupostos desglossats per àrees, que el Departament d'Intervenció us facilita, i passaríem directament al que és el pressupost referent al centre sanitari. Agafem també la pàgina on hi ha la gràfica en forma de formatget. En quant a despeses de personal hi ha un petit increment, res, és pràcticament imperceptible, és d'un 0,78. No és per res important, sinó per tenir el tema actualitzat tal com és en aquests moments. Capítol 2, despeses en béns corrents. Aquí tenim una davallada petita del 6,41%. Això ve donat bàsicament perquè ens hem ajustat al que realment vam gastar respecte al pressupost anterior. Tenim una baixada important en estalvi de llum, per exemple, d'aigua, de combustible, i per tant, com que no ens ho hem gastat, era absurd anar a pressupostar una cosa que sabem que no ens gastem. Per tant, ho hem ajustat en la mesura de les possibilitats. Després, en el capítol 3, despeses financeres, aquí també ha baixat una mica, però és pel simple fet que el tipus d'interès ha baixat i els factorings en aquest sentit també. Capítol 4, transferències corrents, això és exactament igual, no hi ha cap canvi. Capítol 6, inversions reals, i tenim una previsió important de 250.000 euros. Això ve donat perquè, si ens entra, intentarem demanar un ajut de fons europeus FEDER i a través de la Diputació, que n'assumiria un 25%, i ens quedaria, per tant, cobrir la resta, que és el 25% restant, per poder fer el canvi de llums amb LEDs i la caldera, que és una inversió que necessitem fer. Sempre i quan ens entri tot això, si no entra no s'executarà res. Després, capítol 7, transferències de capital queda a 0 i amortització de préstecs, evidentment, a 0. Tot això fa que proposem a aprovació un pressupost total de 5.273.500 en el cas del centre sanitari, que representa un petit increment respecte a l'exercici anterior de 2,95%. I passaríem ja al que és el Patronat de Turisme, que és un pressupost molt similar al de l'any anterior, només hi ha 500 euros de diferència. En aquest cas tenim el capítol 1 de personal, que varia molt poquet, un 0,67% més, perquè tenim algun trienni d'algun treballador que els altres anys no hi era, i el 25% de la paga extraordinària de l'exercici 2013. I després el capítol 2 baixa una mica perquè això es refereix a la despesa de telèfon. Fins ara aquesta era pagada directament pel patronat, però ara, com que l'assumirà el Consell Comarcal, aquesta despesa deixarà de tenir-la el Patronat de Turisme. I en principi, per part nostra, aquest seria el pressupost que se sotmet a aprovació del ple consolidat 2018 del Consell Comarcal, Centre Sanitari i Patronat de Turisme. Si algú, passaríem a torn als portaveus. No hi és el Marc, no sé si... Sí, jo us volia demanar si fóssiu tan amables, ja sabeu que avui el Marc no hi és, havia de fer de portaveu el Romà i està a punt d'arribar. Si fóssiu tan amables de començar un altre grup, si no arribés... Sí, cap problema, comencem, continuem. Gràcies. Per part nostra, ja us avancem que votarem que sí a l'aprovació dels pressupostos. És un sí en molts aspectes, condicionat o esperant a que certs compromisos o certes intencions s'acabin complint, però que en tot cas les trobem molt positives. Primer de tot, celebrem l'ampliació de la plantilla del Consell Comarcal. Nosaltres estem a favor de que es pugui ampliar els treballadors públics. En aquest cas, ja ho ha dit la presidenta, hi ha el Quarçat, hi ha l'arquitecte, 2 administratius, un tècnic i mig, els 2 de l'abocador. Creiem que és prou important. Després, perquè fa la gestió de residus, també el compromís del govern amb la millora de la gestió dels residus a la comarca, el fet que l'abocador passi a estar gestionat pel Consell Comarcal, ens apropa una mica més a països que estan a l'avantguarda amb la gestió de residus.
Pel que fa als menjadors escolars, ja n'havíem parlat, la normativa que segurament impedirà a les AMPes gestionar aquests menjadors ens porta a un carreró que de moment, pel que sembla, s'està gestionant prou bé. La idea de fer un concurs per tota la comarca sense prejudici de les escoles rurals a nosaltres ens sembla la millor solució possible i esperem que pugui tirar endavant. Pel que fa a l'eficiència energètica, també celebrem, i amb això sí que volem felicitar el gerent de que s'hagi fet una auditoria energètica al centre sanitari, de que això impliqui, si ens ho permet les subvencions, fer inversions importants com pot ser les llums LED o les calderes, o millorar o renovar la caldera perquè sigui més eficient, i en aquest sentit poder baixar els gastos tant en combustible com en llum. Pel que fa a les pagues dels treballadors, també, si no vaig equivocat, s'està complint l'acord que es va pactar amb ells, ho celebrem. De fet, en alguns casos, des del Consell Comarcal es va per endavant que altres administracions, que encara no han acabat de pagar el 2012. I després, pel pressupost amb àrees, bé, les 3 àrees amb més pressupost, serveis socials la primera té un augment important, trobem positiu, suposa més d'un 20% del pressupost total del Consell Comarcal. En aquest sentit hem pogut parlar poc perquè ens ha vingut tot molt a última hora amb la consellera de Serveis Socials. La violència de gènere és una xacra que cada vegada en som més conscients que s'ha de combatre. En aquest sentit, aquí a Solsona hi ha un grup de gèneres que estan treballant molt per fer propostes. De fet, hem pogut parlar amb ells i els hi hem ofert que puguin anar, que això ho haurem de parlar, que puguin anar al Consell d'Alcaldes perquè tots els alcaldes de la comarca puguin saber de la seva proposta. I també creiem que, en mesura de lo possible, des del Consell Comarcal, al Consell Comarcal tenim a dins el Consell d'Alcaldes, que per tant ens permet aglutinar tota la comarca en un sol espai i per tant demanaríem que es pogués impulsar aquestes campanyes que creiem que són urgents a nivell social per tota la societat i si volem fer un país nou creiem que és important ficar-hi remei com més aviat millor. Per tant, ja en parlarem. Sí, ja en parlarem i a mesura que es pugui trobar finançament i que la plantilla de serveis socials ho pugui assumir, que creiem que acabarem trobant-ho, doncs el que demanem és això, que es pugui fer una campanya i una campanya potent. Pel que fa a educació i transport, la segona àrea amb més pressupost, també celebrem que hagi pujat, i medi ambient i territori, també la tercera, amb més pressupost, són 3 àrees que des de la CUP considerem que són bàsiques per la comarca i pel país. Després, pel que fa a les inversions, també celebrem que pugin i esperem que puguin anar lligades a aquest procés participatiu que s'està duent a terme des del Consell Comarcal. L'altre dia a la comissió d'estudi en vam estar parlant una mica i bé, de moment no són fets perquè no ha passat encara, però esperem que aquest compromís de que el màxim es pugui lligar al màxim les inversions que es facin amb els processos participatius que es puguin esdevenir. Caldrà veure quina part, quin tant per cent acaba sent participat, però com a partida, com a punt de partida ho trobem molt interessant i acertat. Bé, a part d'això també hi ha coses en les quals no hi estem d'acord. Continuem pensant que els sous són massa elevats. En el cas de la gerència hi ha 2 gerències unides en una que es pot considerar que podríem buscar feina per a una altra persona a la comarca si ho partíssim tal com estava. I després, a nivell polític, aquí com a qualsevol altre lloc, nosaltres hi estem en contra perquè només cal pensar que els regidors de la CUP sense que no estem al govern no cobrem ni un euro per res, els consellers tampoc, i que els diputats de la CUP
estan cedint molta part del seu sou i estan cobrant entre 1.400 i 1.600 euros. Nosaltres entenem la política com una feina més en la qual no ens ha de servir per assentar-nos en un lloc, sinó per poder sobreviure o viure com la resta de treballadors, i per tant nosaltres tenim aquesta visió pel que fa als sous. I després l'àrea de cultura, la gran oblidada en tots els pressupostos, tant a nivell municipal com a nivell comarcal, com a tots els nivells, creiem que és una àrea a potenciar. Entenem que ara amb la situació en què estem hi ha el que hi ha, però sempre ha sigut una àrea oblidada. Creiem que potenciar la cultura i la gestió del patrimoni cultural que tenim és una manera de crear llocs de treball, de potenciar el sector turisme, etc. I creiem que té un pressupost molt mins dintre el pressupost total i que s'hauria d'intentar en els pròxims anys, en la mesura del possible, que això augmentés. A vegades es pensa la cultura com algo secundari, però hem de pensar que amb la cultura podem generar moltes altres coses, com el que he dit, potenciació del turisme, potenciació de llocs de treball, etc. Ja està. Val. Estem d'acord pràcticament amb tot el que has dit. És cert, la cultura sembla la gran oblidada. De fet, a nivell municipal no hi entro, aquí entrarem a l'Ajuntament. A nivell comarcal... Sí. A nivell comarcal, el problema que tenim a nivell de Consell Comarcal és que, com ja he explicat abans, la manera de funcionar és a través de transferències que ens fan la Generalitat o l'ens supramunicipal que ens fa aquestes aportacions per fer tasques concretes, ja sigui menjadors escolars o la gestió del transport, etc. En quant a cultura, no tenim cap contracte programa amb la Generalitat o amb un departament superior que ens asseguri o ens estabilitzi o dongui aquesta rellevància que té, és que ja la té per si sola la cultura, però com que no tenim aquesta font de finançament que ens la permeti mantenir, se'ns fa difícil. No obstant, el Consell Comarcal del Solsonès fa accions a nivell de cultura. Si ho compares amb el que és el pressupost potser no és molt, però fa accions i evidentment aquest finançament surt dels pocs recursos que al Consell Comarcal li poden quedar de la gestió que fa de les altres àrees. Estic parlant, per exemple, de temes com el cicle Tresors, convenis que hi ha amb entitats com són el Teatre La Satània, tot el que fa referència a la gestió de l'arxiu comarcal i l'aportació que fem a través de l'arxiu, a través del servei de català, l'aportació que fem perquè es pugui tirar endavant. Ja sé que són coses que potser no representen un increment molt gran o una part molt gran dins del pressupost, però són coses que, malgrat no tenir el finançament, les fem igual. Jo penso que és important. Però sí, t'entenc en el que dius i penso que sí, s'ha de treballar en aquest sentit i tots els recursos que puguem trobar de més per tal que la cultura sigui valorada pel que és, doncs ho tirarem endavant. Per tant, estic d'acord amb el que has dit. Amb això no estem dient que no es faci res a no, l'àrea de cultura. Ja t'he entès. Simplement, per exemple, fa uns anys hi va haver una inversió molt gran en patrimoni. Passa que això venia de turisme, però és igual, ja t'he entès, sí. Però jo estic entrant en cultura patrimoni, després ja sense entrar en el patronat de turisme, però que es pot anar buscant inversions. Tenim una comarca rica en patrimoni i a poc hauríem d'intentar buscar solucions, perquè és una pena, perquè com més es degradi, més difícil serà recuperar-ho. Molt bé, doncs estem d'acord i celebrem això, el vot positiu en els pressupostos. No sé si des del grup dels independents vol fer alguna valoració, algun comentari? Simplement el que manifestem és que estem d'acord amb els criteris amb els quals s'ha elaborat el pressupost, els compartim en la gran majoria, tot i que sempre hi ha alguna cosa que es podria discutir, però no entrarem en un anàlisi detallat perquè globalment veiem un pressupost adequat per fer front als reptes que se'ns presenten a davant en aquest moment concret. En definitiva, valorem, per exemple, especialment l'increment que té en despesa social, que tot i que és veritat que ve determinat pel contracte programa i en certa manera ja és una despesa finançada i a la qual estem obligats a atendre, celebrem que s'hi hagi pogut incorporar i en definitiva el nostre vot serà favorable i de fet com que és una previsió creiem que s'ha de veure l'execució, però d'entrada ens sembla correcta, simplement és això. Molt bé, d'acord, gràcies. No sé. Bé, ho exposaré jo. Bàsicament hi havia diverses preguntes a fer. Sí que volia dir que
tot i que estem convençuts que des de l'equip de govern s'ha fet un esforç per tirar endavant aquest pressupost i per fer-lo quadrar, nosaltres farem un vot desfavorable, ja que, com venim dient des de fa temps, tant els 70.000 euros del sou del gerent com els 45.000 euros del sou de la presidenta ens semblen exagerats. Un altre punt dels que no hi estem a favor és el que també havíem reiterat més d'una vegada, amb el tema de que el grup d'Esquerra Republicana sempre havia manifestat que no era convenient polititzar el centre sanitari, i el fet de que hi hagi un sou parcial doncs tampoc ens sembla del tot correcte. Sí que us volíem adreçar alguna qüestió que no teníem clara respecte al pressupost. En el tema de les despeses de l'abocador, pel que fa al personal, entenem que s'assumeix el personal de l'abocador. El que no ens queda clar, si a l'hora d'assumir aquest personal, això per llei hauria d'anar a concurs o es pot assumir tranquil·lament i no s'ha de fer cap concurs? Jo diria, ho haurien de dir els tècnics, el cap de recursos humans ens ho hauria d'aclarir, però jo diria que en aquest cas no, es tracta d'una absorció i, bueno, no ho sé, hi hauria d'haver-hi algun tipus, Joan, tu saps si hi hauria d'haver-hi algun tipus de... Vale, correcte. D'acord. En les despeses de fires hem vist que hi havia un increment de 3.000 euros. Si fóssiu tan amables de dir-nos en què es destinaran. Perdona? Si no vaig malament, capítol 2... Dani, Digue'm. no serà pas els 3.000 euros de Grusbas? Perdona? No seran pas els 3.000 euros de Grusbas? 3.100. La veritat és que ara no t'ho sé veure. Això, que jo recordi i sàpigui, em sembla que és el mateix pressupost que l'any passat, Sí? Que jo recordi i sàpigui. Sí, és que ara em sorprèn. Ara. D'acord, moltes gràcies. Respecte a l'abocador, si ens permet, volíem preguntar aviam si es havia calculat l'estalvi de cost que tenim si comparem el que costava amb el que costarà ara gestionant-ho el Consell Comarcal. Sí, si us hi fixeu, mira, aquí en l'apartat de despeses del Consell Comarcal, més que l'estalvi, direm el que hi tenim de l'abocador que ara no hi teníem.
Aquí, en el que és l'article 13, personal laboral fixe de l'abocador, 31.000, això no hi era, i ara sí. Després, a despeses socials, que és les referents a la seguretat social d'aquests treballadors, hi ha 9.600 euros, que aquí hi són i respecte al de l'any passat no hi eren. A manteniment, a capítol 2, hi ha 14.000 euros, que també hi són i l'any passat no hi eren. Després, materials i altres subministres, hi ha l'apartat de llum de l'abocador, 5.000 euros, una mica referent... Espera, que no ho veig bé. Sí. Una mica referent a l'aigua, 100 euros d'aigua, combustible 1.750 i més avall... Aigua són 1.500. No. El de dalt 1.500 i el de baix 100. Sí. Vale. És que no, un es fa un lío, jo també necessito un paper perquè després... Sí, és terrible. Després, despesa de subministrament combustible abocador 1.750, això tampoc no hi era, i més avall, en les primes d'assegurança i responsabilitat civil i altres, 3.600, tampoc no hi era. Però tot això, si ho comparem amb el que hi ha més avall que diu despeses, treballs, altres empreses, abocador comarcal, 135.500, i ho mirem del 2017, baixa considerablement perquè es té en compte aquest canvi de situació. Ara mateix, la pregunta exacta, quin estalvi representa, no te la sé dir, però et marco que són aquestes les diferències, llavors s'hauria de mirar, si un cas. Bàsicament, més que l'estalvi, el que suposa és un canvi molt considerable en quant a gestió molt més sostenible. És a dir, el que es procura no és tant un estalvi, que també, sinó que el que es procura és allargar al màxim la vida de l'abocador i procurar també que la gestió dels residus sigui el més sostenible possible, perquè de la manera com s'està fent ara, doncs, primera, no s'allarga ni de bon tros la vida a l'abocador i això és un problema que després ens trobaríem de cara al futur, i a part de tot això el que veiem és que la gestió, de fet l'altre dia es va fer una caracterització d'un contenidor aquí a la plaça del Camp i va ser terrible, no sé si ho va veure. El que s'intenta és caminar cap a una gestió integral dels residus molt més sostenible, i aquí sí que hi hem de veure un estalvi o un cost de la vida de tot plegat molt millorable. D'acord. Una pregunta. Sí. La recollida té un augment molt important de 126.000 euros a 227.500. Recollida rural, que és degut. A la recollida rural, espera que no ho veig, és a la... Si comences per baix és 1, 2, 3, 4, 5... 227.500. I l'any passat hi havia... L'any passat hi havia 100... Sé que és un 29% més, 126.000. No sé, aquest detall. Resulta que... Vale. Tenim un estudi que ens està, per part de l'Agència de Residus, que es durà a terme i és el que s'hi pressuposta en aquest cas. De diferència, suposo que de l'any passat. Però si és un estudi, diria que no és recollida rural. No ho sé, Joan. Val, d'acord. Vale. No sé, si hi ha algun dubte més, alguna cosa. Sí, ja que estem parlant d'abocador, I tant. a la inversió aquesta de 100 i pico mil, 132.000, a què es destinarà? La inversió de 152.000 fa referència a maquinària. Sí, bàsicament tres elements. Un imant molt potent per recollir els minerals que no recolleixen ara, mineral vol dir fèrrics i companyia, un barrejador pel tema de la matèria orgànica. Penseu que la matèria orgànica... És que abans feu preguntes així a tiro i hi ha tema, els treballadors no tots passen al Consell Comarcal, hi ha una part que es queda a l'empresa perquè l'empresa encara segueix portant una part de l'abocador. Que jo sàpiga, treballador de peu n'hi ha dos. N'hi ha tres. Tres, ara? No, en tenen tres. Per tant, uns se'ls queden ells pel tema de la forma i del pretractament i els altres dos ens quedem nosaltres pel tema del vas. Ho dic perquè d'això farem una sessió informativa molt àmplia d'aquí no gaires dies, no sé si cal que ens estenguem. I llavors hi ha un tercer element que és una netejadora, perquè ara la neteja la fan a mà de tot el sector aquell dels patis, una netejadora que l'adaptarem a les magnitud que hi ha actualment allà. Vull dir que és una cosa no gaire cost però que els hi servirà per no passar hores i hores fent neteja per allà. I l'imant aquest que dius és per material fèrric o per... No, és per fèrric. Ara n'hi ha un que és molt poc potent i que fa una mala tria i n'hi munten un de molt més adequat a el que passa per allà. Vale, gràcies.
Molt bé. No sé si per part del grup de Convergència i Unió vol afegir alguna cosa. Dani, no? Algú més? Sí, ja ens hem fixat que l'Associació de Turisme de la Vall de l'Hort ha passat de 15.000 a 6.000 euros la dotació. Vols explicar? Sí, és molt fàcil. La resta és a través d'un conveni perquè l'Associació de Turisme de la Vall de l'Hort ha absorbit, diguéssim, el treballador que estava a l'oficina de turisme que fins ara pagava el Consell. Ara, això gestiona des de la mateixa Associació de Turisme de la Vall de l'Hort i aquests diners passen igualment en aquesta Associació de Turisme però a través d'un conveni en lloc de per aquí. D'acord. En quant a ingressos, tornant al tema de l'abocador, hem vist que les taxes passen de 548.000 a 311 i hi ha un descens bastant important de 236.000 euros. Això es deu a la limitació d'entrada de tones a l'abocador? Sí, va lligat amb aquest nou concepte de gestió molt més sostenible. És a dir, si el que fem és moltes més entrades a l'abocador, el que fem és escurçar la vida de l'abocador, del dipòsit, i per tant ens trobarem que d'aquí 4 dies necessitem un abocador nou, la qual cosa fa que sigui molt poc sostenible. Però sí que és veritat que per contra tindríem molts més ingressos, però a nosaltres ens sembla que això no és una manera de gestionar gens responsable i el que hem de procurar és baixar al màxim tot el que entri a l'abocador, malgrat representi un ingrés molt inferior, perquè ja hem dit que el que ens sembla és que no hi hauria d'haver-hi pràcticament cap ingrés aquí, perquè voldria dir que no hi ha pràcticament cap entrada i la gent ho recicla tot. És caminar cap a aquesta nova manera de... De fet, és el gran repte de la comarca, Això ens sembla molt bé, però la pregunta anava encarada si aquest descens no portarà que es converteixi en un abocador totalment inviable. Al contrari, serà més viable que mai. No entenc la pregunta. No, espera. No t'ho responc jo, Sí. Aviam, ara teníem un element que cal tindre en compte, és que estava entrant molt material de fora. De fora vol dir molt material de Barcelona, mils de tonelades de material que venia de Barcelona. Això ens està esgotant l'abocador. O sigui, un abocador que l'acabem d'estrenar... Perdona, això? Ens està esgotant l'abocador, perquè un abocador que l'acabem d'estrenar, com aquell que diu, l'última vegada que vam fer una comparativa del ple que està bé, o sigui, ens han polit en 6 anys gairebé el que ens havíem de polir en 17 anys, aproximadament. Per tant, ara anem al revés. Quan parles, hi ha un punt que tens raó de dir, escolta, els abocadors són inviables, els abocadors la Unió Europea considera que s'han d'inviabilitzar. O sigui que n'hi ha d'haver poquíssims i s'ha de fer només una entrada d'un 10% del material que s'entrava fins ara. Fins quan hi havia bonança. O sigui, aquí estàvem entrant unes 12.000 tonelades i el 2030 només en podrem entrar 1.200. Per tant, hem d'espavilar molts temes, entre ells el de la recollida selectiva, que això que comentava la Sara abans és veritat, que realment està molt mal fet. Però és veritat que quantes menys tones entrarem, penseu que hi ha uns costos indirectes que són força potents, perquè hi ha un munt d'anàlisis, d'analítica. Això ho dic perquè en parlem molt a fons, és un tema que l'estem preparant molt per veure una miqueta cap on anàvem i una miqueta cap on anem. Però és veritat això que dius, és a dir, escolta, amb el fons, si al final hi entrem molt poques tonelades, aquestes tonelades s'iran a preu d'or. Però la Unió Europea vol això, vol que la gent recicli, no que portin material a l'abocador. Per tant, el que haurem d'anar fent amb el temps és anar conscienciant a la gent que el reciclatge és bàsic. Però això ja és com a estructura mediambiental, és com a concepte, tots ens hi hem de posar aquí, això no s'hi val. El que vam veure l'altre dia amb aquella demostració que es va fer aquí dalt al camp és al·lucinant, o sigui, només un 9,8% del material que es tirava a l'abocador ha d'anar a l'abocador. L'altre 91, no sé quant és de reciclatge. Entenc amb això de... Ara, penseu que d'aquí uns dies farem una sessió monogràfica del tema, que ja la tenim preparada, és només avui perquè hi havia el ple que si no l'haguéssim fet avui. Jo, si em permets un comentari, estic d'acord amb la recollida selectiva i el porta a porta, coses per la part, però crec que s'hauria de conscienciar l'administració
que són ells els que comencen posant més plàstic a qualsevol cosa vas a comprar. Vas a comprar peix, et posen una bandejeta, un foli, una bossa de plàstic... Això és cert. I que el tema mateix del vidre, per dir alguna cosa, és més fàcil reutilitzar que no pas trencar i tornar a fer. Abans tot anava a vidre, ara tot va plàstic. Sí. S'hauria de començar per aquí. Per molt que puguem fer recollida selectiva i per molt cuidadors que es faci, si això no es tira enrere, serà cost dels contribuents, perquè al fi i al cap s'incrementaran els costos i això ho acabarà pagant la gent, ho acabarem pagant tots. Sí, però això és inexorable, anirà cap aquí, que ningú es faci la idea que els costos de l'abocador se baixaran, al contrari, pujaran. Molt bé. No sé si hi ha algun altre tema més que vulgueu tractar. No, sol dir que espero un candelet d'aquest monogràfic que crec que pot ser molt interessant, més que res perquè hi ha ajuntaments que tenim dèficit de contenidors i actualment ens és impossible, se'ns diu des del Consell que és impossible ficar-ne més i crec que és un tema que s'ha de resoldre, que segurament passi a diversos municipis. A veure, són dues coses. El monogràfic el farem sobre abocador. Ara, per què? Perquè tenim un estudi pendent, això en vam parlar l'altre dia ja. Tenim un estudi pendent que un cop ens hauran fet l'estudi, llavors farem el monogràfic de recollida, que són dos temes diferents. El tema comarcal haurà de canviar sensiblement perquè de la manera que anem no anem gens bé. O sigui, a la comarca ens passa el mateix que a Solsona, que es recicla fatal. Fatal vol dir uns nivells paupèrrims. I tot això d'aquí hem de buscar solucions, que precisament si hi ha l'estudi aquest, el que ens ho portarà, però fins que tinguem l'estudi, per tant prefereixo parlar ara de l'abocador, són dos elements força diferenciats, i més tard de la recollida. D'acord. L'estudi, vam demanar una sola subvenció i al final ens l'hem fet de partir en dos. Una ja la tenim, una part, però no la podem utilitzar fins que tinguem la resta. I ara, immediatament, millor dit, ja tenim demanada la resta, perquè també com ens la concedeixin ja puguem començar-hi a treballar. Entenc que per allà, diria que si tot anés bé i ens la donen abans d'acabar l'any, per allà a l'abril o així, març o abril, hauríem de tenir resultats i poder-hi començar a ficar fil a l'agulla. Per tant, de tots els canvis que hi ha d'haver, que hi haurà canvis segurament substancials a recollida comarcal, no hi ha res pressupostat, primer perquè no sabem l'estudi què i tampoc sabríem què pressupostar, per tant, si hem d'implementar alguna cosa ja ho farem al seu moment via modificacions de crèdit. D'acord, per part meva ja està. No sé si hi ha algun altre company que vulgui. Referent a l'Associació de Turisme Vall de l'Hort, tu, Francesc, has dit que abans el tècnic el posava al Consell Comarcal, d'acord? Malgrat que el tècnic el posés al Consell Comarcal, l'aportació que es feia com a transferència corrent era 15.000 i ara és 9.000. Jo entenc que el gasto de personal està imputat en una altra partida, no està imputat aquí dintre. No sé. Permets? Sí. El conveni que hi havia amb el turisme de Vall de l'Hort era que hi havia una aportació de 4.000 euros i llavors s'hi posava una persona, que no tècnic, una persona a l'oficina de Vall de l'Hort. El cost d'aquesta persona era uns 9.000 i pico d'euros. Més l'aportació que donàvem, que eren 4.000 i pico d'euros, vam refundar amb un conveni, com el veu dit el TT, i són un import dels 14.000 i pico llargs i vam arredonir a 15.000 euros, que és el conveni actual. O sigui, no s'ha pujat ni una peseta, ni un euro, perdó, el pressupost total que es destinava a la Vall de l'Hort. Però si estava com a personal, no hauria d'estar a la partida personal, no com a transferència corrent? O sigui, ja no és personal. L'any passat, l'any 2015... És que l'any 2015 ja no hi era. Ah, el 2015? Perdó, 2016. El 2016 ja no hi era. 2017, perdó. El 2017 ja no hi era. El 2017 ja no hi era a la persona que hi havia a l'oficina. El 2016 tampoc, en tot cas el 2015 sí que hi era, però va ser a finals que va plegar, ara no recordo. El pressupost de 2017, si no m'equivoco, hi havia 15.000 euros com a transferència corrent i aquest any s'ha baixat a 9.000 euros com a transferència corrent. A veure, no. Me surt aquí. Ah, sí. Sí, factures. Exacte. Val, per tant, però no hauria d'estar com a despesa de personal, no? Com a... Però l'any passat, el 2016, el 2017,
Actualment sí, per 2017. I com és que fos 15.000 euros o es va fer una modificació de crèdit? És que el problema és aquí, que el 2017 hi ha 15.000 euros i entenc que... Sí, per això hauria de... El 2017 entenc que es devia modificar el crèdit, encara som a temps. D'acord. Sí, per això s'havia de modificar. I m'he basat amb el pressupost 2017. Ja està? Sí. Doncs, si us sembla, passaríem a votar aquest punt de l'ordre del dia. Vots a favor? Sí? Vots en contra? Molt bé. Passaríem ara, com hem dit abans, al primer punt de l'ordre del dia, perquè la persona en qüestió ha arribat. Si el senyor secretari... Molt bé, disculpat. Si el senyor secretari vol fer... Endavant. Doncs bé, li donem la benvinguda al nou conseller i bé, esperem que puguem construir coses plegats en pro i en bé de la comarca. No sé si vol adreçar algunes paraules. No? Estic aquí suplint un company i que per l'alcalde que ha sigut com a baixa aquest consell comarcal i espero donar la talla i arribar a aquest poder del consell. Doncs moltes gràcies. Fet aquest primer punt, ara sí saltaríem al punt número 3, que demanaria que es retirés de l'ordre del dia, explico els motius. Hauríem d'aprovar en el punt 3 la renovació de la pòlissa de crèdit amb la qual operem al Consell Comarcal per tal que la tresoreria no es vegi afectada, però aquestes condicions ens han canviat ara a última hora amb les entitats bancàries i no ens semblen les mateixes ni de bon tros. Llavors el que farem és demanar d'altres ofertes i quan tinguem una nova proposta que ens satisfaci la portaríem al ple. Si és un d'ordinari millor i si no n'haurem de convocar un d'extraordinari, però ens semblava important de tenir unes condicions almenys favorables com les havíem tingut fins ara. És per aquest motiu, d'acord? Doncs el retirem de l'ordre del dia al punt 3. Punt 4 és aprovació de la proposta de canvi de format en relació al Premi Signum. Si el senyor secretari fa el favor de llegir la proposta, d'acord? En l'última reunió del Consell Cultural Francesc Ribalta, en què es va parlar del Premi Signum, es va plantejar la possibilitat de fer un canvi en el seu format. D'una banda, es proposava la possibilitat d'atorgar l'esmentat premi amb caràcter no anual, cada 3 o 4 anys. I d'altra banda, s'exposava el fet que anualment el Consell Cultural proposés 3 persones o entitats que, a través d'una votació popular, sortís elegit el personatge o entitat de l'any. Aquest Premi de Solsonenc de l'any tindria un caràcter diferent al del Premi Signum, que reconeix tota una trajectòria. En aquest cas, es valorarien les persones o entitats de la comarca del Solsonès, les estretament lligades a aquesta o les que l'hagin donat a conèixer
i que haguessin destacat al llarg de l'any. Amb aquest canvi s'ampliaria el ventall de possibles candidats a rebre un reconeixement, alhora que s'obriria a la població la possibilitat de participar en la seva elecció mitjançant una votació. És per això que, tenint en compte el plantejament del Consell Cultural Francesc Ribalta, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, canviar el format actual d'atorgament anual de Premi Signum. Segon, convocar anualment un premi al solsonenc de l'any, les bases del qual s'hauran d'elaborar i redactar d'acord amb la idea proposada i hauran de ser aprovades pel Consell Cultural Francesc Ribalta i pel ple del Consell Comarcal del Solsonès. Tercer, atorgar el Premi Signum cada 3 anys. Així, hi hauria consecutivament 2 premis al solsonenc de l'any i un Premi Signum. Quart, aprovar que enguany, a causa d'aquest canvi de format, no es convocarà el Premi Signum. No obstant això, el ple acordarà el que consideri adient. Molt bé, gràcies. Respecte a aquest punt, l'única cosa que voldria afegir-hi és que aquesta proposta va ser efectuada en el si del Consell Cultural Francesc Ribalta i aprovada per unanimitat de tots els membres presents en la sessió i, per tant, l'únic que fem és canalitzar-ho en el ple del Consell Comarcal perquè, com que és el seu any superior, aquest el passi a aprovar o a desestimar en aquest sentit. Res més, només volia afegir aquesta puntualització perquè no sé si quedava bé prou clar i era això. Si us sembla, passaríem a argumentar la posició del vot. Si és del grup de Convergència, voleu explicar. Endavant. No, sol comentar que ens sembla una bona fórmula, que hi estem a favor i que ens sembla una manera democràtica i correcta de fer les coses. Ens sembla perfecte. Moltes gràcies. Des del grup de la CUP. En aquest sentit, el vot de la CUP serà en contra. No som avesats a fer aquest tipus de reconeixements que obren les portes a fer reconeixements individuals, creiem més en els reconeixements col·lectius. En aquest cas, com va dir la presidenta, va estar aprovat per unanimitat. Ens va saber greu que la persona que vam proposar per anar a la sessió no hi pogués anar aquell dia, no va poder exposar aquests motius i en aquest cas ho fem en aquest ple. Molt bé, d'acord. Gràcies. Des del grup dels independents, endavant. Bé, nosaltres no estàvem massa al cas d'aquesta decisió que havia pres el Consell Cultural Francesc Ribalta, però de fet ho valorem positivament, és dir, ens sembla que és una manera de ressaltar la importància del Premi Signum. Doncs bé, de vegades fer-ho anualment no és difícil de trobar una persona, diguem-ne, o un col·lectiu que tingui la importància o la trajectòria per fer-li aquest reconeixement que creiem que s'ha de valorar i s'ha de dignificar més o tant com ho és fins ara o més, i el fet de donar-lo cada any sí que podria donar-se el fet, tant si és una persona individual com un col·lectiu, que bé, no diré que es devalués, però que no fos, al final s'acabés otorgant a entitats o a persones que potser no hi ha la suficient valor com per donar-los aquest premi. Per tant, bé, de veure quin resultat dona, però d'entrada ens sembla una manera inclús de potenciar el valor d'aquest premi, que creiem que té una trajectòria i una importància que cal preservar i augmentar. Molt bé. No sé si algú més vol afegir alguna cosa. Si no, passaríem a votar aquest punt de l'ordre del dia. Vots a favor? Vots en contra? I passarem al 5è i últim punt, que és donar compte de resolució de presidència de declaració de béns no utilitzables i aprovació de la modificació de l'inventari en aquest sentit. Dir-vos que es dona de baixa de l'inventari d'aquesta casa són 1, 2, 3, 4 sais i una cadira de despatx sense braços amb rodes. Res més, ja sabeu que cada any tot el que... És una miqueta absurd, però s'ha de fer. Tot el que forma part d'aquest Consell Comarcal amb el seu inventari s'ha d'actualitzar i aquesta és la funció de donar compte d'aquesta resolució. Com que només és donar compte, així ho he fet, no s'ha de votar i en principi res més. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i fins la propera. Si no ens veiéssim abans, molt bones festes a tothom també.
Ah,